Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Com veieu, avui estem al Castell de Vilaseca i hem vingut aquí per parlar de cinema. I és que durant aquest mes de novembre es presenta el Festival de Curtmetratge de Vilaseca. Per fer-ho tenim a la seva directora artística. Molt bona tarda, Alba. Bona tarda, Adrià. Gràcies per convidar-nos. A vosaltres per estar aquí. Explica'm una mica, Alba, en què podrem veure en aquest festival, quin parlàvem abans de 46 curtmetratges que s'emetran durant aquests dies, quin tipus de curtmetratges són, en quines categories es divideix, explica'ns una mica per entendre una mica com funciona el festival. Doncs el FICBI és un festival internacional que passarà del 8 al 17 de novembre. La inauguració serà amb Marina Gatell i tenim 46 curtmetratges, dos d'inaugurals, que al final venen de molts països diferents. Tenim presència catalana i espanyola, 17 de nacionals, però sobretot seran curts que volem que apel·lin directament a l'espectador i que parlen de moltíssims temes, com per exemple la celebració de l'amor, diferents formes d'estimar, de relacionar, relacionar-nos, de fer-se gran, de la infància. Llavors, les sessions es divideixen en diferents temes que hem ajuntat amb el comitè. De 1.500 curts n'han sortit 46 i esperem que sigui un viatge per cada persona que vegi cada una d'aquestes sessions i que se'ls faci seus, però que també els faci descobrir, doncs això, altres maneres de viure. Precisament volia preguntar-te per això, comentàvem abans, rècord d'inscripcions, més de 1.500 curts, una mica com, des de l'organització, com filtreu, com d'aquests 1.500 curts, com n'acabeu seleccionant 46, com és aquest procés, com ho feu? Doncs ha estat un procés llarg, no ha estat gens fàcil, no? Per una banda sí que hi ha noms catalans doncs que són emergents, no? De cineastes emergents que potser ja han fet altres coses i que ja coneixíem, però sobretot hem partit de curtmetratges que directament ens han interpel·lat, ens han emocionat i que ens han ensenyat alguna cosa nou sobre coses que no coneixíem, no? I a partir d'aquest desig que hem notat de cada una de les peces, això ha fet que al final el 4 de les persones que formaven part del comitè, no?, ens decantés per seleccionar-los. No ha estat gens fàcil, han estat dues deliberacions, han estat mesos i mesos de veure molts curts, però per tant al final ha sortit el millor del cinema emergent a nivell internacional i nacional per aquí, per mostrar-ho al FICBI. Doncs precisament en aquest procés de selecció, que al final triem 46 dels curts, una mica has parlat d'autors, d'aquests 46 autors, doncs autors catalans, autors d'arreu de l'estat espanyol, però també de fora. De quins països podem trobar autors? I també has parlat del gran percentatge de dones autores que hi ha en aquesta edició del festival. Explica'n. Doncs sí, realment hem rebut com moltíssims curtmetratges de molts països diferents i es podran veure curts de països que quasi no produeixen, com per exemple Kazakhstan, però també tenim Indonèsia, també tenim Mèxic, Colòmbia, per tant, moltes realitats diferents, no?, que descobrirem durant aquesta novena edició del FICBI i a més d'una forma completament natural, 29 dels curtmetratges dels 46 estan dirigits per dones, el que també ens assegura aquesta programació paritària i a la vegada diversa en orígens. I al final són realitats que volem que pugueu gaudir i que directament arribin per les persones de Vilaseca i dels voltants. Un festival que, com veiem, va evolucionant, es va adaptant i consolidant també, i precisament una mostra d'aquesta consolidació és que és un festival col·laborador dels Premis Goya, ni més ni menys. Però què vol dir això exactament? Què vol dir que és un festival col·laborador dels Premis Goya i què implica això a l'hora de la gent que s'inscriu? Explica'ns. Doncs nosaltres som preseleccionadors de la secció d'animació i ficció, a partir de l'any que ve també de documental, i això vol dir que tenim dos premis, Premi Nacional de Ficció i Premi Nacional d'Animació, els quals tenen la dotació cadascun de 1.500, entre altres 8 premis que també tenim monetaris, i això vol dir que directament nosaltres preseleccionem aquests dos curts que guanyin en aquesta novena edició del FICBI. Per tant, sí, estem apostant molt pel cinema emergent i animem molt les cineastes i els cineastes de la zona a apuntar-se i a inscriure's a les següents edicions que vinguin. I ja per acabar, Alba,
on podrem veure tots aquests curtmetratges? Són gratuïts? Ens hem d'inscriure a algun lloc, si és que sí, on? Explica'ns una mica què hem de fer, la gent de Vilaseca o la gent dels voltants que vulguem anar a veure'ls, explica'ns. Ens podeu seguir directament a l'Instagram de FICBI Fest, a FICBI en V-baixa, de Vilaseca, també a la pàgina web. Avui sortirà tota la programació, totes les sessions, totes són gratuïtes, les activitats també amb inscripció prèvia. Arrenquem el 8 de novembre amb Marina Gatell com a presentadora i amb una inauguració que tindrà unes quantes sorpreses. Així que us esperem. Doncs perfecte, moltes gràcies, Alba. I res, a vosaltres, ens veiem en la propera furgó. Adeu! Adeu.